soc Àngela i vos contaré l'origen de les rondalles i una de les meves preferides. Encara que no sabem amb certesa el seu origen, es creu que les rondalles tenen més de 4.000 anys. Les de la nostra terra, el País Valencià, solien ser orals. Aquestes històries es contaven de generació en generació per a transmetre valors, ensenyances i saviesa popular. Però gràcies a persones com Enric Valor, moltes d'aquestes van ser escrites per a que no es perderen. Així han arribat fins a nosaltres i continuen educant i entretinguent tant a xiquets com a adults. I ara que ja sabeu un poc més sobre les rondalles, vos contaré una de les meves preferides que l'he adaptada i el seu autor és Jordi Raül Verdú. Això va passar una nit molt fosca, quan un gat molt astut passejava pels carrers d'un març com feia tots els dies. Mentre s'esmolava les ungles en una soca, pensava: «Quina nit més bona!». Encara que no es fiava de res i anava amb una orella ben atenta, perquè aquests dies era quan la rabosa solia eixir a buscar gats per menjar-se'ls, caminava tranquil pel març, fins que, de sobte, va escoltar unes petjades cauteloses i ràpides que s'acostaven cap a ell. El gat ho va entendre de seguida, la rabosa anava darrere d'ell. Sense perdre temps, va córrer cap al seu lloc de salvació, un gran ametller que creixia a la punta de l'era. Mentre fugia, va sentir la veu de la rabosa que el cridava: «Espera't, gat, espera't!». Però el gat no es va parar i va seguir corrent encara més de pressa, responent: «Tinc pressa, rabosa!». Ella insistia mentre la caçava: «Espera't, no em tingues por, només vull dir-te una cosa molt important». Quan el gat va arribar a la soca de l'ametller, no s'ho va pensar dues vegades i es va enfilar fins al cim més alt de l'arbre. La rabosa, que corria tan de pressa, no va poder frenar a temps i va topar de nassos contra la soca. Es va quedar allí mateix, perquè, com bé sabem, les raboses no poden pujar als arbres. Aleshores la rabosa va dir: «Escolta'm, amic gat». El gat li va respondre des de dalt de l'arbre: «Ja t'escolte, rabosa, què vols?». La rabosa, tractant de sonar convincent, va dir: «Només volia dir-te que no vinc a fer-te cap mal. Al contrari, tinc una notícia molt important per a tots els animals del regne. Baixa i parlem». El gat, desconfiat, va respondre: «No, no baixaré. Dis-me què has de dir i t'escoltaré des d'ací dalt». La rabosa, pacient, va continuar: «Doncs mira, com fa tan mal oratge, les autoritats han fet una crida. A partir d'ara no ens hem de menjar els uns als altres, així que pots baixar tranquil i xerrar un ratet amb mi». El gat va fer cara d'interessat, però sense deixar-se enganyar va respondre: «Quina notícia més bona! Em fa molt feliç escoltar-la. Baixaré ara mateix. Però, ai, ara recorde que el meu cosí el gos m'ha promès fer-me una visita per contar-me històries de la seva joventut. De fet, no sé com encara no ha arribat». Quan la rabosa va sentir això, va pegar un bot com si haguera escoltat un tro i va exclamar: «Que ve el teu cosí el gos?». «Sí, ha de vindre de seguida», confirma el gat. «Doncs me'n vaig, no siga que el teu cosí el gos no ens ha sentit la crida i encara es menja una rabosa com jo». I així, corrent com una bala, la rabosa va desaparèixer. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. I abans de despedir-me de vosaltres, m'agradaria dir-vos què és el que podem aprendre d'aquesta rondalla. L'ensenyament principal és que no ens hem de fiar mai d'aquells que volen enganyar-nos amb paraules dolces o falses promeses. Com el gat, hem d'estar sempre alerta i utilitzar la intel·ligència per a protegir-nos dels perills. També ens recorda que en situacions complicades la clau per a eixir-ne ben parats és mantindre la calma. I ha arribat el moment de despedir-me de vosaltres. Adeu!